Bon dia. El sector turístic es prepara per a la Setmana Santa, que inaugura la temporada, encara que s'hagi avançat en el calendari. Els hotelers de Mallorca preveuen una ocupació mitjana del 65%, superior a algunes zones de l'illa. Ha estat una ocupació similar a la de l'any passat, que la Setmana Santa va caure més tard, al mes d'abril. Enguany hi ha més establiments hotelers oberts. A Menorca, però, les previsions per aquesta Setmana Santa no són gaire favorables. Enguany només obrin el 18% dels establiments de la ciutat i de les urbanitzacions més properes als nuclis urbans. Aquests, però, pràcticament estaran plens. La jornada ens deixa aquests altres titulars. Els taxistes d'Eivissa mantenen la vaga parcial anunciada per aquesta Setmana Santa. Els propietaris de llicències estan en desacord amb el nou pla del sector proposat per les administracions. Afirmen que no s'han tingut en compte a l'hora de redactar-lo ni tampoc a l'hora d'aprovar-lo. Els pagesos d'explotacions agràries i ramaderes de les Balears poden començar a demanar al Fons de Garantia Agrària de les Illes les ajudes per pal·liar les despeses en alimentació del bestiar afectat per les conseqüències de la sequera. Es distribuiran 1,8 milions d'euros al total de 2 milions que hi ha previstos. Dos espanyols morts entre les 62 víctimes de l'avió rus que ha xocat aquesta matinada just abans d'aterrar a l'aeroport de la ciutat de Rostov. Les autoritats russes descarten en principi l'atemptat com a la causa de la tragèdia i apunten a les condicions climatològiques adverses. I avui de matí el primer contenidor amb material humanitari pels refugiats d'Inca ha sortit cap al port de Barcelona. I d'allà dilluns partirà cap al port greu del Pireu. Mentre continuen arribant material per als refugiats, aquesta nau del municipi d'Inca ara fan falta doblers per poder pagar l'enviament d'un contenidor per poder-lo enviar a Grècia. N'hi ha 4 més en preparació. I la Setmana Santa ha arribat i en aquests dies s'entremesclen les mostres religioses i la gastronomia. Les confraries acaben d'enllestir els detalls per participar en les processons que ja començaran ahir amb els estàndards de 33 confraries. D'altra banda, les pastisseries de les Illes fan feina per oferir els productes típics com els obiols i les panades, encara que també hi trobaran mones de xocolata, un producte que de cada vegada té més adeptes. I al temps d'esports, bon dia, Rafael Nadal jugarà la semifinal d'Indian Wells a Califòrnia després d'exhibir el seu millor tennis. El manacorí s'ha imposat 6-4 i 6-3 al japonès Kei Nishikori, número 6 del rànquing ATP, i avui vespre jugarà la plaça per a la final del primer Masters 1000 de la temporada. Serà contra el pitjor rival possible, el serbi Novak Djokovic, el número 1 del món. En futbol, el Mallorca té l'oportunitat de tancar amb nota una setmana de 3 partits. Demà rep el Mirandés, un equip que acumula 5 jornades seguides sense guanyar. Va quedar convocat de 9 jugadors, per mort que Juste s'ha retirat amb molèsties a la cuixa. El Palma Futsal s'imposa per 3-2 després de remuntar el gol en contra del Santiago, igual a la tercera posició, el Pozo Murcia. En MotoGP, segon lloc ahir als entrenaments lliures de Jorge Lorenzo, el Gran Premi de Qatar, en una jornada en què el seu company d'equip, Valentino Rossi, va renovar amb Yamaha fins al 2018.